Tapes també, abogado. És que no. Jo, perdona, Forn, però jo prefereixo Què vols? Què prefereixes? una estoneta de pitch empat. Home, Sí. Almenys no et trobes... No t'ha agradat, això del... No et trobes l'aquari? taurons i trobes gent molts estranya. oients encantats, amb els taurons Home. i l'XXL, els agrada, els agrada. És que està molt bé. Ara, però aquí no gastes calories, però si fas pitch empat sí. Perquè vas una mica a fer esport i a Catalunya és el lloc on hi ha més practicants. 40 camps a tot el territori per gaudir de l'esport. Per qualsevol edat, forma física, senyor Marcelí, senyor Carrasses, els hi convindria una miqueta. A més, podeu tenir la primera classe gratis perquè ho proveu. L'únic que heu de fer és entrar per internet a 1000classesgratis.cat. Vale. Treu, i la primera la tindreu gratis. Us hi apunteu amb qui vulgueu, aneu Ho has cap provat allà. mai, això del pitch empat, Sí, o no? pràcticament cada dia. Bueno, doncs... Abans de venir cap aquí, ara quan venia he estat estona... Doncs hi ha molta gent que s'hi va enganxant, eh? Ah, sí? Vull dir Això dels i pits vostè- al plat. No, pits al plat no. Tots els forats amb un. Pitch empat. Ha provat mai vostè de... El portarem un dia a fer pitch empat. Bueno. Farà de forat. Jo sóc massa gran, sóc massa Obre la gran. boca, Obre s'estira la a boca terra. i li llançarem les pilotes. Jo crec que... Llarg a terra amb la boca oberta. Ja s'està estirat tota l'estona. Sí, vostè amb la boca oberta, ja li posarem el pal indicant que vostè és allà. I Li anem clavarem la llançant bandera. Ah, bueno, ja l'aguantaré, eh? No, li clavarem. No, li clavarem. N'ha clavat. Per fixar-lo. Sí. Ah, Si no es mou i podem llançar les La boles. boca oberta, però, eh? Bueno. Boca oberta, eh?